Benvinguts a tots una setmana més. Comencem ja avui, com que tenim l'honor de tenir la presentació en català, també faré la intro en català, cosa bastant inèdita també, però per mi molt millor. Així que, benvinguts a Bitcoin Barcelona. Fa ja un parell d'anys ara, més o menys, que estem fent meetups mensualment. I avui tenim per tercera vegada, oi? El Jordi Herrera, que ens vindrà a explicar els meetups més tècnics, els meetups una mica més de next level que estem fent en aquesta comunitat. És un honor veure la sala així perquè demostra que hi ha un gran interès, més que fins i tot per altres meetups que solen ser més assequibles, d'aprendre sobre tots aquests temes que són una mica els que preocupen més dintre de Bitcoin. Llavors, faig la intro típica i passem ja cap a la presentació d'avui. Què és Bitcoin Barcelona? Per als que no hagueu vingut, Bitcoin Barcelona també es coneix com a BBO, ve de Barcelona Bitcoin Only, i bàsicament som un grup que ens dediquem a organitzar aquests meetups i fem altres xerrades. Totes aquestes xerrades, tots aquests meetups, tallers, tot el que organitzem són sobre temes d'educació, tècnics, socials, econòmics, filosòfics, etc. Tot el que vingui a ser relacionat amb Bitcoin. Llavors, Bitcoin abarca un gran espai dintre de la societat actual. Llavors, tot el que estigui relacionat amb Bitcoin, nosaltres ho toquem. Aquí sí que ens centrem molt en temes bastant tècnics, en temes que poden ser més tant de desenvolupament, mineria, etc. Ara, recentment, s'ha obert un nou espai a la ciutat, de la mà del nostre senyor Kenobi allà, que organitza temes més econòmics. Llavors, si algú té un interès més en la part econòmica, allà trobareu xerrades més interessants. S'acaba de trobar un bloque. Ja ves. Ojo, és el soroll de Mempool. Important dintre de Bitcoin Barcelona també saber que nosaltres no parlem d'inversió, especulació o qualsevol altre criptoactiu. Sí que ens centrem en postures cypherpunks, tenim discussions sobre altres temes, inclús poden parlar d'altres features, d'altres monedes que puguin arribar a impactar Bitcoin, però tot el que estigui relacionat amb Bitcoin. No ens interessa el «Hey bro, you're gonna get rich». No estem aquí. Llavors, dintre de la comunitat tenim diversos projectes, aquests són els logos d'alguns d'ells, i com he comentat, a part de fer meetups, també hi ha la possibilitat de fer P2P, intercanvis P2P, tenim una pàgina web on hi ha el calendari, els esdeveniments, etc. Knowledge base, branding. Llavors també oferim uns quants serveis de forma oberta a la comunitat, el que es sol dir Uncle Joe. Llavors tenim un node amb Bitcoin Core, amb Electrum Server, de fet, estava a punt de dir-ho. Dic, cuidado que no sé qui porta aquest node i crec que hi ha aquí una mica de coses rares que estan passant últimament perquè no ens entrin monos a la chain. També algú, si volgués acceptar Bitcoin en el seu negoci i volgués muntar un projecte, també oferim un BTC Pay Server, una instància perquè vosaltres pugueu acceptar Bitcoin a través d'això. A part de les xerrades que fem aquí, també fem altres quedades, tant sigui dintre de la ciutat com fora. Just això ara ens portarà una mica que també hi ha una nova convocatòria d'aquí molt poc. I en aquestes quedades també és molt interessant perquè aquí sí que venim a escoltar una mica tot el que s'està explicant d'un tema en concret, però en aquestes xerrades hi ha milions de converses a la vegada d'on poden sortir projectes molt interessants. Com us comentava, hi ha una nova convocatòria per aquest dissabte. Si algú vol venir, no ho hem publicitat gaire perquè encara estàvem gestionant una miqueta. Llavors hi ha un noi de la comunitat que s'ha ofert a fer tant una mica explicació de fer brasa i tal, una volteta i anar a dinar. Llavors ell gestionarà, per si qui vulgui pagar un bitcoin, podrà pagar un bitcoin i serà un dia a fora a anar a fer una mica el curset de brasa, tal. Això és important, si algú es vol apuntar aquest dissabte, que ho digui pel grup de Telegram, perquè hi ha el Tomeu, que és el que ho porta, que necessita saber quanta carn ha de comprar o el que sigui. Ens anem a Lleida, per això hi ha uns cargols. Terra de Lleida, hi ha cargols. Següent convocatòria, som 22 de maig, que és la setmana que ve, o d'aquí 2, no estic segur. Hi ha el Bitcoin Pizza Day. De moment encara no hem trobat una... Hi ha un book bounty, que si algú troba una pizzeria que accepti Bitcoin a Barcelona, li paguem la pizza. Llavors, si algú sap d'algú o coneix algú que tingui una pizzeria i fa tot el tràmit per acceptar Bitcoin, nosaltres ens encarregarem que ell no hagi de pagar durant aquell dia. Si no, anirem a una pizzeria que vam anar ja l'any passat, que està a Poble Nou, que és bastant gran, hi ha espai per molta gent. Llavors, podem ser l'any passat, no sé quan, 30 i pico, por ahí. Llavors, allà celebrarem el Bitcoin Pizza Day. Menció especial del tema del Bitcoin Pizza Day. Com veieu allà, en aquella taula d'allà, hi ha merchandising de Bitbox. Agraïm a Bitbox que ens ha enviat tot això perquè ells han proporcionat això per la comunitat, no els ho vam ni demanar, i ens van dir, ei,
us podríem enviar merch perquè el repartiu per al Pizza Day i tal? Òbviament, a ells ens interessa que es conegui una mica el seu producte, Bitbox és un hardware wallet, i aquí hi ha productes molt interessants per la protecció del vostre Bitcoin. Llavors, si voleu, hi haurà aquest merch, el podeu agafar avui, totalment gratuït, first come, first served, quan s'acabi s'acaba, i el Pizza Day en tindrem més. Llavors, que sapigueu que tot allò es pot agafar, les gorres, tot el que hi hagi. Ja comencem alguns a aixecar-nos. Sí, que volaran, les gorres volaran. Següent projecte que ha sortit també de temes de la comunitat. Amb una d'aquestes quedades entre cervesa i cervesa, oye, ¿por qué no montamos una conferencia? Pues toca de los huevos. I la tenim aquí amb 20 dies. D'aquí 20 dies tindrem la conferència de Bitcoin aquí a Barcelona. És una conferència on hi ha altres temes, o només Bitcoin, però tot el que ve a ser, es diu Barcelona Cyphers Conference, ve enfocada molt a tot l'ideal cypherpunk, privacitat, és una conferència tècnica. Llavors, que no espanti la gent, si algú vol venir, farem workshops, farem tallers on pots portar el teu ordinador, aprendre a construir aplicacions P2P, aprendre a muntar-te el teu setup sense que tinguis xips espia d'Intel, etc. Hi haurà discussions sobre què està passant dintre de Bitcoin ara mateix, bastant interessants, on potser tenim un sparring a dalt de l'escenari i se'ns mata algú, però bueno, jo no pujaré a parar-ho tampoc. Llavors, important, us menciono un parell de coses. Avui, durant el meetup, si algú vol comprar les entrades, es poden comprar en Bitcoin, a Cash o en Fiat també a través de la plataforma. Estem oferint un 50% de descompte durant el meetup. Llavors, la gent que vulgui comprar avui l'entrada, que ens avisi a mi, al Rafa, el Fede crec que no està aquí, no? Doncs que ens avisi a mi o al Rafa. Haureu de fer servir simplement... Bueno, realment no cal ni que ens aviseu, simplement si voleu comprar amb cash. Però si feu servir el codi OG20, són un 50% de descompte de les entrades, del preu de les entrades de la conferència. I segona cosa que estem buscant voluntaris. Estem buscant entre 5 i 10 voluntaris perquè ens ajudin a l'organització. Òbviament nosaltres proporcionarem l'entrada a la conferència amb aquests voluntaris, però no serà per venir a sentar-se i mirar les xerrades. Necessitem gent que estigui a les portes, necessitem gent controlant una miqueta, ajudant amb tota l'organització, llavors estem buscant voluntaris per tothom qui no vulgui o no vulgui pagar l'entrada però vulgui venir i sàpiga que haurà d'estar allà ajudant però que podrà tenir accés a la conferència, doncs necessitem voluntaris. Ens ho dieu també avui o a través de Telegram ens podeu enviar un missatge si voleu. Llavors, important, tot aquest tema de Bitcoin no ens funciona de res si no es fa servir amb un monetary use case, que li diuen, o database. Com era? Diuen, diuen. La part de monetary use case ens porta a que nosaltres puguem gastar aquest Bitcoin, que el puguem fer servir, que el puguem gastar. Llavors, per gastar-lo necessitem que algú ens l'accepti. És important, doncs, que comencem també a explicar el tema. Amb el de l'apagón va ser molt interessant perquè va tornar a ressorgir el tema del cash, tothom està super in ara amb tenir cash, llavors, dintre de les mateixes necessitats, una de les que comparteixen el cash i Bitcoin és que no fa falta demostrar res per poder pagar. Llavors, a nosaltres ens interessa que hi hagi més negocis, aquests són alguns dels que estan aquí a Barcelona, ens agradaria seguir emplenant aquesta diapositiva de més negocis. Si algú coneix un negoci que accepti Bitcoin i no ho sabem, també que ens ho digui. I res, ja estic. Deixo pas al Jordi, que és qui ha vingut a parlar avui, ens parlarà de computació quàntica i Bitcoin, l'estat de la qüestió, i res, després tornarem a deixar aquestes diapositives. Si algú ens vol fer una donació, tot això que estem fent són xerrades lliures, purament per amor a l'art. Llavors, si algú ens fa una donació, és un gran favor per nosaltres, es pot fer tant amb on-chain com amb Lightning. I res, ja després tornarem a posar, deixo pas a Jordi. Bona tarda a tothom, gràcies per haver vingut. Molta gent, tenint en compte que ja vaig fer un meetup de Taproot que va ser una matxacada bastant gran, pensava que avui ja havia tirat enrere la meitat de la gent i no venia, la gent sembla que s'ho va passar bé. Bé, si us agrada la marxa, doncs avui una mica més. Com ja m'ha presentat, suposo que alguns ja em coneixeu, jo soc el Jordi Herrera, soc professor de l'Autònoma, on estic en un grup de recerca que és el Descript, que fem recerca en temes de criptografia i bàsicament en temes de Bitcoin. Som un munt de gent, avui tenim la sort que tenim com mig grup de recerca aquí,
tenim gent fent coses superinteressants, tenim el Guille que fa coses de privacitat, tenim la Gats, que és l'experta en Zero Knowledge Proof, i fa coses de Zero Knowledge Proof sobre l'UTXO7, tenim el Biel, que fa coses de RBFs, Replace by Fees, i com això afecta la seguretat, tenim el Domènec, que està fent coses d'anti-exfil attacks per hardware wallets, al tanto amb això perquè possiblement tenim coses importants a dir. Després hi ha el Gorka, que encara no s'ha passat al lado oscuro, però fa coses de threat learning i attacks. Tenim el David, que fa coses de wallet fingerprinting, també per veure temes de privacitat i a més. I, sí, és veritat, tenim el Pol, que també està per aquí. Tothom coneix el Pol. El Pol fa coses de votacions? No, el Pol fa coses de subhastes. És un Bitcoin Core Contributor, o sigui, algú realment important, d'acord? Per tant, i tota aquesta gent són uns quants dels que estem al grup de recerca, ens ho passem superbé, fem coses superinteressants, i això d'aquí és una de les altres coses que fem, temes de postquantum. Bàsicament això ara ho estic fent amb un parell o tres d'estudiants de treballs finals de grau, d'acord? Molt bé, què intentarem explicar avui? Doncs avui intentarem explicar, primer per entendre una mica de què passa, o sigui, quin problema hi ha amb els ordinadors quàntics. La primera cosa que hem d'entendre una mica és com funciona la criptografia asimètrica, per saber quin problema hi ha. Llavors parlem una mica de com funciona la criptografia asimètrica. Després explicarem què és un ordinador quàntic. Explicarem què és un ordinador quàntic, direm 3 coses de què és un ordinador quàntic, perquè si no sí que ja ningú mai més vindria. Després mirarem quin és el problema, quin problema tenim. Després parlem de si necessitem una solució o no, d'acord? I després, en cas que la necessitem, si en tenim alguna. Molt bé, aleshores, bàsics de criptografia de clau pública, en principi tot això ho passaré una mica ràpid perquè tothom hauria de saber-ho, però per intentar posar tothom al mateix nivell, d'acord? La criptografia de clau pública es basa en algo tan simple com que cada usuari té 2 claus, clau privada i clau pública, d'acord? I les operacions que executa una clau privada o una clau pública s'inverteixen, o podem dir que es tiren enrere amb el que fa l'altra clau. O sigui, el que fa una clau pública ho tira enrere la clau privada i el que fa la clau privada d'alguna manera ho tira enrere la clau pública, d'acord? Aleshores, això de la clau privada i la clau pública es pot fer servir tant per xifrar com per fer signatures digitals. Si utilitzes la clau pública, doncs pots xifrar un missatge i si el vols desxifrar has d'utilitzar la clau privada, d'acord? O la secreta. I per signar va al revés. Si utilitzes la clau secreta per signar, doncs per verificar utilitzes la clau pública, d'acord? Jo als meus estudiants sempre els dic, quan això ho posa als exàmens, els estudiants es lien i sempre foten la clau que no toca pel que toca. Jo sempre dic que el que és més sensible és el que necessita la clau privada, d'acord? Llavors, a l'hora de xifrar o desxifrar, què és el més sensible? Doncs més sensible clarament és desxifrar, no? I a l'hora de signar, què és el més sensible? Signar o verificar? Doncs signar, no? Per tant, la clau privada es necessita per les coses sensibles, que és per desxifrar i per fer la signatura. I la clau pública es necessita per les coses més genèriques, que és xifrar algú, xifres una cosa i que algú ja ho desxifrarà, o verifiques alguna cosa, d'acord? Per tant, ho tenim més o menys clar, clau privada, clau pública, una fa una cosa, l'altra ho desfà, d'acord? Aleshores, una de les propietats de les claus privades és que són asimètriques, des del punt de vista que quan tu la generes, tu el que fas és generar una clau privada o secreta de forma aleatòria, llavors després, a partir d'aquesta clau secreta, generes la clau pública. La gràcia que té aquesta simetria és que tu pots generar la clau secreta pots generar la clau pública a partir de la clau secreta, però no pots fer al revés. A partir de la clau pública no pots generar la clau secreta. Aleshores, com es fa això? Doncs això es fa perquè tenim problemes matemàtics que són asimètrics. Què vol dir problemes matemàtics que són asimètrics? Doncs que hi ha un càlcul que és relativament fàcil de fer i el seu invers, entre cometes, és difícil. Per exemple, amb factorització d'enters hi ha un càlcul que és fàcil, 3 per 7, tothom 21, gràcies. Per tant, aquesta part és fàcil, ja es veu que això és fàcil, i la part difícil és aquesta, factoritzeu 86 entre 33. Clarament això és difícil, perquè és 87 i 97, d'acord? Això seria, és a dir, amb números molt, molt grans, a un ordinador li passa exactament el mateix que ens ha passat a nosaltres, és a dir, multiplicar ho fa molt ràpid i a l'hora de factoritzar li costa molt més. Això és un problema matemàtic asimètric en el sentit de fer un càlcul cap a una banda és molt fàcil, tirar-lo enrere cap a l'altra és molt difícil. A més de la factorització d'enters hi ha altres problemes, com ara el logaritme discret sobre enters. Calcular això és molt fàcil, 2 a la 5 mòdul 29 és
Mòdul 29. A veure, o sigui, això és lamentable perquè aquest sector... 32, mòdul 29. 3. Aquesta és la part de la matemàtica que cobreix la criptografia, és matemàtica discreta. Quan posem aquí mòdul 29, vol dir que només estem treballant amb 29 nombres, del 0 fins al 28. Això vol dir que quan arribem al 28 tornem a començar. Això vol dir que si això és 32, al 29 tornem a començar i per tant tenim un 3. Això també és molt fàcil de fer, com hem vist, que tothom ha sabut calcular que és 3, però l'invers, que és calcular el logaritme discret, és bastant més difícil. Si volem dir quina és la x que fa que quan jo elevo 2 elevat a x em doni 19, mòdul 29, doncs això és molt més difícil de fer. En aquest cas és 19. Això és el que es coneix com a problema del logaritme discret. Aquest és el logaritme discret sobre enters i el que es basa a les corbes el·líptiques és el problema del logaritme discret sobre corbes el·líptiques, que és això que us he posat aquí. Bàsicament, una corba el·líptica, no sé si us sabeu, però és una corba amb les coordenades xx, per tant té dos punts, cada punt té dos coordenades, aleshores quan jo agafo un punt d'aquest i el sumo diverses vegades, és com si l'estigués multiplicant unes quantes vegades, i això és el que es diu multiplicar un punt per un enter. I això és molt fàcil de fer, agafar un punt i multiplicar-lo per un enter, un ordinador també ho sap fer. Però la part inversa, que és, molt bé, si jo tinc aquests dos valors d'aquí, per quin enter he multiplicat la g perquè em doni la p, doncs això és molt difícil de fer per un ordinador. I això, bàsicament, és on es basa la seguretat de Bitcoin o qualsevol criptomoneda que faci servir una corba el·líptica. És a dir, en Bitcoin o en qualsevol criptomoneda, la D aquesta és la clau privada i la P aquesta és la clau pública. Aleshores, fixeu-vos que... cauré a terra. Fixeu-vos que si la G és coneguda, jo a partir de la D, com que multiplicar és molt fàcil, puc calcular la P sense cap mena de problema. Agafo la D, la multiplico per la G i acabo. Però si l'altra part és difícil, aleshores, donat la P, que és la clau pública, encara que sàpiga la G, no puc obtenir la D. Llavors, això és el que fa que la criptografia funcioni. I és el que fa que, a partir que jo tinc la P aquesta, doncs no puc saber quina és la clau privada. D'acord? Molt bé. Aleshores, això vol dir que la criptografia de clau pública el que proporciona és seguretat computacional. És a dir, és segura en tant que els ordinadors que fan aquests càlculs triguen a fer-los. Què vol dir això? Vol dir que no és veritat que donat una clau pública no puguem calcular la clau privada. O sigui, aquesta afirmació és falsa. El que és veritat és que donat una clau pública tenim massa feina per calcular la clau privada, o triem massa temps a calcular la clau privada. Per tant, what is true is that it takes too much work and time to do it vol dir de calcular una cosa. Però això sempre i quan ens basem en els algoritmes que coneixem. És a dir, nosaltres sabem com calcular una multiplicació, com calcular una divisió, aquest tipus de coses basats en uns algoritmes que tenim. I basats en aquests algoritmes i la complexitat que tenen, doncs això fa que una multiplicació o una factorització tardi més o menys. Si algú arriba i diu, no, és que aquest algoritme que fa servir tu és molt lent, ara te'n posaré un altre, que és molt més ràpid, llavors, clar, això deixa de ser cert, perquè una cosa que abans era difícil pot passar a ser fàcil. Llavors, aquest és el problema que hi ha amb la, entre cometes, criptografia que tingui seguretat computacional. Tu et bases en unes assumpcions que els teus ordinadors tenen una potència de càlcul o van amb una velocitat que toca. D'acord? Sí? Fins aquí? Més o menys tothom va seguint? Guai. Aleshores, passem a coses més complicades. Què és un ordinador quàntic? No sé, potser hauria de sortir algú que en sàpiga una mica més, no? Bé, jo us donaré quatre pinzellades de què em sembla que és. De fet, és curiós, comences a buscar segons quines coses i és una mica problemàtic perquè la informació que trobes cadascú diu una mica el que vol, no? Però, bàsicament, un ordinador quàntic és un ordinador que, en comptes de funcionar amb electrònica convencional, funciona amb mecànica quàntica. Aleshores, una de les propietats que té això és que els bits, en comptes de ser zeros i uns, no són ni zeros ni uns, o poden ser zeros i uns. Això què vol dir? Això vol dir que un mateix bit pot emmagatzemar alhora un 0 i un 1.
Si un mateix bit pot emmagatzemar alhora un 0 i un 1, no? Dos bits poden emmagatzemar alhora 0, 1, 0, no? Per tant, això creix de forma exponencial. No? Aleshores, un qubit es defineix com aquesta superposició de discs clàssics en el qual tu tens què hi ha en un qubit? Doncs un 0, un 1. I com s'expressa això? Doncs, bàsicament, un 0 per alguna cosa més un 1 per alguna altra cosa. I en funció del que tens, l'alfa i el beta, doncs al final tens una probabilitat aquí que tinguis un 0 o tinguis un 1. Per tant, un ordinador quàntic és probabilístic, és a dir, quan acaba de calcular, allò ha sortit amb una certa probabilitat. Sí? A la pàgina anterior has posat 2 cúbits equivalen a 4 posicions diferents. Sí, no, el que he posat és que 2 qubits poden guardar tot aquest conjunt d'estats, perquè si cada un pot guardar 2 estats, les possibles combinacions que pots arribar a guardar amb 2 qubits són totes aquestes, depenent de què hi hagi en cada moment. 2 són 3? No, per 3? No. Aleshores, una de les coses que he trobat interessants és la distinció, perquè, clar, quan comença a buscar què és un ordinador quàntic, és la distinció amb diferents tipus d'ordinador quàntics, perquè no tots els ordinadors quàntics són iguals. I això fa que quan surt una notícia, doncs algú digui, no, doncs ha sortit un ordinador quàntic de no sé quants qubits, o un altre, no, però no havien dit, i això lia una mica, perquè tothom parla d'ordinadors quàntics, hi ha ordinadors quàntics d'uns tipus i hi ha ordinadors quàntics d'altres tipus. Llavors, bàsicament, sense ser un expert en ordinadors quàntics, el que he pogut esbrinar és que bàsicament hi ha 2 tipus d'ordinadors quàntics. Hi ha un ordinador quàntic digital, i la capacitat que té aquest ordinadors quàntics és que els qubits aquests són controlables de forma individual, i tu pots controlar aquests qubits de forma individual. Aleshores, això pots organitzar-los i fer el que s'anomenen quantum gates. Llavors, això el que fa és que un ordinador quàntum d'aquests digitals sigui com un ordinador universal, en el sentit que tu aquí pots executar qualsevol programa que puguis executar amb un ordinador normal. Per tant, aquests clarament tenen la seva gràcia perquè pots executar qualsevol cosa que tinguis en un ordinador normal. I els altres són en el quantum computer, en els quals els qubits aquests no són controlables directament un a un, d'acord? I el que fan és com una mena d'agrupació de quantum bits d'aquests, i la gràcia que tenen és que són molt més fàcils de construir i, per tant, els que han aparegut són més grans que els ordinadors quàntics digitals. Aleshores, no són universals, però per segons quines tasques també funcionen. Si són tasques com, per exemple, atacar un criptosistema, doncs pot ser interessant, d'acord? Molt bé. Aleshores, quin benefici té? Doncs el benefici que tenen els ordinadors quàntics aquests és que la superposició aquesta de qubits permet a aquests sistemes explorar moltes més combinacions de forma simultània. Aleshores, això el que permet és algoritmes nous que siguin molt més ràpids. Llavors, el que sí que és important entendre que un ordinador quàntic universal, és a dir, un d'aquests digitals, pot fer córrer qualsevol programa d'un ordinador convencional, però això no vol dir que simplement per fer-lo córrer vagi més ràpid. Hi ha d'haver algoritmes pensats explícitament per un ordinador quàntic perquè realment aquest sigui més ràpid. Molt bé. Aleshores, una mica tenint en compte que això és un ordinador quàntic, la següent pregunta és, quin és el problema? Estem dient tots, tenim un gran problema perquè... Doncs anem a veure si traiem l'entrellat de quin és el problema per Bitcoin. Llavors, el problema bàsicament es diu Shor's algorithm, que és un algoritme de Shor, que és un algoritme que està dissenyat per funcionar amb un ordinador quàntic. Aleshores, a partir d'aquí ja tot s'ha d'agafar una mica amb pinces. Per això aquí he posat Shor's algorithm is supposed to factor an integer in polynomial time. Per què? Perquè no tenim ordinadors quàntics de segons quina mida. Per tant, de forma teòrica, l'algoritme de Shor funciona i va molt més ràpid, però, bueno, d'acord? Aleshores, l'algoritme de Shor, en principi, és per factoritzar enters, d'acord? Que era el primer d'aquells problemes que hem posat, de factorització, però aquest tipus d'algoritmes el que fan és factoritzar no només buscant quins primers hi ha, sinó fent servir problemes com equivalents. Per exemple, els algoritmes ara de factorització que amb ordinadors normals el que fan és buscar arrels quadrades sobre cossos finits que tinguin aquells primers d'allà, perquè quan troben arrels quadrades doncs poden fer coses.
Doncs això acaba tenint problemes com equivalents i si aconsegueixen trencar la factorització també poden trencar en principi l'algoritme aquest o sigui, el problema de logaritme discret de corbes el·líptiques, que és el que us deia al final de tot de les claus de Bitcoin. Aleshores, això des del punt de vista per traslladar-ho a llenguatge humà, què vol dir que un algoritme de Shor trenqui el ECDLP en polynomial time? Doncs bàsicament que donat una clau pública de Bitcoin, algú et pot calcular la clau privada. D'acord? Sí? És a dir, jo tinc la clau pública d'algú, doncs puc calcular la clau privada. D'acord? Clarament això sembla una mica perillós, no? Que si algú amb la clau pública et pot calcular la clau privada, d'acord? Aquí vull fer un apunt perquè quan comences a mirar com funciona l'algoritme de Shor i aquest tipus de coses, te n'adones que tothom parla de l'algoritme d'aquest perquè tothom diu l'algoritme de Shor i llavors tothom s'apunta al carro, no? Però en el fons quan acabes de mirar com s'estan intentant factoritzar a nombres i tal, l'algoritme de Shor hi ha nous algoritmes que el que fan és agafar una cosa molt petita de l'algoritme de Shor i fent altres coses molt diferents. No he volgut tampoc posar aquí tots els nous algoritmes que hi ha, però que tingueu la idea que aquest és el que tothom coneix i tothom parla, però en el fons els que s'estan aplicant ara tenen només una petita part del que és l'algoritme de Shor. Aleshores, com a problema tenim això, o sigui, tenim que poden agafar una clau pública i calcular la clau privada, no sembla un problema menor. Un altre dels algoritmes que hi ha és l'algoritme de Grove, que és un altre algoritme que està fet per córrer amb un ordinador quàntic, i aquest algoritme el que fa és que permet reduir la cerca amb funcions hash, és a dir, d'alguna manera tu podries fer coses amb hashos més ràpid. La reducció aquesta és de l'ordre de la meitat del que estem fent, per tant, realment no és tan espectacular o no és tan problemàtic com l'algoritme de Shor. Per tant, l'he posat aquí perquè és un problema que hi és, però és un problema molt menor comparat amb l'altre problema. Per tant, no tornaré a dir res més, d'acord? Molt bé. Aleshores, sabem que tenim aquests dos algoritmes, ens centrem en l'algoritme de Shor, és a dir, tenim un algoritme que ens pot agafar una clau pública i obtenir la clau privada. Doncs anem a veure on paren les claus públiques a Bitcoin i per què es necessiten. Aleshores, si us recordeu, les claus públiques estan necessitades per validar signatures digitals. Les signatures digitals s'utilitzen per fer blocs d'outputs, és a dir, els diners es posen en un output i aquest output el que fa és desbloquejar-se si hi ha unes condicions i la condició més o menys estàndard que hi ha és que per allà pots fer una signatura digital, d'acord? I aquests scripts que bloquegen les coses estan codificats amb adreces. És a dir, què és una adreça de Bitcoin? Doncs una adreça de Bitcoin no és res més que una interfície d'usuari per codificar un script. Normalment les adreces no es descriuen així, però bàsicament és això. Si tu tens una interfície que l'usuari ho té més o menys entès, que dius això és la meva adreça, però a la blockchain no hi ha adreces. A la blockchain no hi ha adreces, a la blockchain només hi ha scripts. I l'adreça el que fa és codificar l'escript que tu posaràs en l'output. Per tant, tenim en compte això, tenim claus públiques, i llavors la següent pregunta és, molt bé, on són aquestes claus públiques? Perquè si resulta que apareixerà un ordinador quàntic que a partir d'una clau pública em generarà la clau privada, i a partir d'aquesta clau privada podràs fer signatures, o sigui, la idea és, jo tinc diners en un lloc, que estan bloquejats amb una clau pública que només es puc desbloquejar si faig una signatura digital d'allò. La signatura digital es fa amb la clau privada corresponent, si a partir de la clau pública puc generar la clau privada, puc fer la signatura i per tant, sí? Molt bé, aleshores, aquesta és la part més important de tota la presentació, per tant, estigueu atents, perquè a més després les següents transferències anirem fent preguntes i anirem fent fora qui no les pugui contestar, d'acord? Aleshores, on són les claus públiques a Bitcoin? Aquesta seria la gran pregunta. Les signatures digitals estan per allà, normalment estan a l'input script, quan arriba Segwit les posen a qualsevol altre lloc, però estan més o menys localitzades. I aleshores la pregunta és on estan les claus públiques. Aleshores, pregunta, si tenim una pay to public key o una pay to taproot, on està la clau pública? A l'output, correcte. Molt bé, aquí tenim un nivell espectacular, fantàstic. Estan a l'output. Si tenim un pay to public key hash o un pay to witness public key hash, estan?
Bueno, a l'input. Si teniu un pay to public key hash o pay to witness public key hash, la clau pública no està en l'output, el que hi ha en l'output és un hash de la clau pública, d'acord? I la clau pública està a l'input que gasta l'output, d'acord? Molt bé. Si tens un pay to script hash o pay to witness script hash, algú sap on para que hi ha, doncs és una mica el mateix que teníem abans, però en comptes de que hi hagi la clau pública tens l'script. És a dir, un pay to script hash o un pay to witness script hash, en l'output tens el hash de l'script i després en l'input tens tot l'script sencer. Per què he posat el pay to script hash i el pay to witness script hash aquí? Bé, perquè moltes vegades els scripts el que tenen són signatures, multisig o no sé què, no sé quantos. Per tant, les claus públiques els hi passa el mateix que els de dalt, no? Depèn d'on estan en una o l'altra. Sí? Correcte? Tothom? Molt bé. Doncs ara venen les preguntes. Suposem que tenim aquesta transacció d'aquí, no? Tens aquestes dues transaccions a la blockchain, d'acord? Són dues transaccions que tens, i si ara pregunto, l'output 0 de la transacció 208 AUF, quin address type té? Aquí és... O sigui, hem venido a jugar aquí, Anem a veure, l'output 0 de la transacció aquesta, què és? La transacció aquesta és la de dalt, i per tant l'output 0, com que només hi ha un output, és aquest d'aquí, només pot ser aquest output. Per tant, aquest output d'aquí, que jo he posat, codificat com veuries a la blockchain, de quina adreça pot provenir? Pay to public key hash o pay to witness public key hash. Correcte. Sí? S'entén? Per què? Doncs perquè aquí hi ha un hash d'una clau pública. S'entén o no? Vale. Com a mínim els d'allà haurien d'entendre. D'acord? Sí? Molt bé. A l'output 0 de la transacció de sota, quin tipus de type pot tenir això? Correcte. Taproot o public key. Perquè és el que hem dit abans, això us he dit, estigueu atents abans, que l'abans era important. L'abans el que hem dit és que si tens taproot o pay2, tens directament la clau pública. Sí? Tot això s'entén? Sí, no? És a dir, que tinc una cosa i que tinc l'altra, d'acord? Molt bé. I quin és l'output 1 de la transacció AFT a l'adress type aquest? No, la transacció clarament no hi és, no? Però qui gasta... No, està bé, perdó, està bé. La gasta l'input de la primera transacció, sí? D'acord? Si us hi fixeu aquí, a l'output 1 de la transacció aquesta d'aquí, aquesta transacció no està aquí, però si us hi fixeu, això d'aquí, l'input aquest, gasta l'output d'una transacció, i aquest d'aquí és l'output 1, sí? Correcte? Per tant, l'address type d'aquest output d'aquí, de quin tipus seria? Fixeu que hi ha l'script-seq, Només hi ha la signatura. Si només hi ha la signatura, quin és l'output? No, perquè fixa't que el de sota, que és un Windows, hi ha la signatura i la clau pública. Fixeu que quan jo gasto un pay to witness script hash o un pay to... Parlem només un, de script hash, de public key hash, d'acord? Quan jo gasto això, per poder-la validar necessito la clau pública, perquè no tinc la clau pública aquí. La clau pública la necessito per validar la signatura. Si aquí he posat un hash, jo no puc validar una signatura d'aquí perquè no tinc la clau pública. Per tant, haig de donar la clau pública aquí. Per tant, això d'aquí sota vol dir que si jo el que veig en l'script és una signatura i una clau pública, això està gastant alguna cosa que és un pay to public key hash o pay to script. Com que al de dalt només tinc la signatura, sé que ha de ser o taproot o public key. Algú em segueix? La idea és que bàsicament això és el que serveix per entendre després quins problemes hi ha, bàsicament, perquè la idea és, jo tinc transaccions a la blockchain com aquestes, i en algunes tinc un hash de la clau pública i en algunes tinc una clau pública, d'acord? Fixeu-vos que si jo tinc un hash de la clau pública, i el problema que tinc jo és que tinc un ordinador que pot calcular les claus privades a partir de les claus públiques, no? Doncs la idea és, jo m'aniré a la blockchain, un atacant s'anirà a la blockchain i què farà? Doncs s'anirà aquí i mirarà què hi ha, d'acord?
Sí? Per tant, si veu una clau pública, podrà calcular la clau privada? Sí. Si veu un hash a la clau pública, podrà calcular la clau privada? No. Molt bé, doncs això fins aquí és el que volíem entendre. Guai, d'acord? Sí? Correcte? Per tant, quin problema hi ha? Doncs el que acabo de dir, no? Per Pay to Public Key i per Pay to Taproot, el que tenim a la blockchain és una transacció com aquesta. Si a la blockchain tenim aquesta transacció i no s'ha gastat, és a dir, aquest output és unspent, què passa? Doncs el que passa és que, com que aquí tinc una clau pública, doncs ve un ordinador quàntic, agafa aquesta clau pública, calcula la clau privada, fa una assignatura i em gasta l'output. Sí? D'acord? Per tant, les Pay to Public Key Hash i les Pay to Taproot no són quantum resistant. És a dir, qualsevol cosa que sigui això no és quantum resistant. D'acord? Què passa amb les Pay to Public Key Hash i les Pay to Witness Public Key Hash? Doncs que quan tu veus això a la blockchain, un atacant no pot calcular, o sigui, no pot tirar enrere la clau pública. Per què? Perquè no té la clau pública, té un hash de la clau pública. I com que sabeu que la funció hash és unidireccional, és a dir, tu amb un hash no pots tirar enrere, doncs no pots fer. D'acord? Sí? Però, cuidadín, què passa si tu tens aquestes dues transaccions a la blockchain? Fixeu-vos que aquestes dues transaccions a la blockchain són dues transaccions les quals paguen un output a una mateixa adreça. Fixeu-vos que això, una adreça que tingui la pinta hash public key seria un pay to public key hash o pay to witness public key hash. Per tant, si tenim aquestes dues i una ja està gastada, què vol dir això? El que vol dir és que hi ha una altra transacció a la blockchain que gasta aquesta. I si gasta aquesta, què vol dir que ha posat allà? La clau pública. Bueno, anem bé. Per tant, què passa a un ordinador quàntic amb les Pay to Witness Public Key Hash, que en principi nosaltres acabem de dir que són resistents, però resulta que si estan reutilitzades ja no són resistents. De fet, algú es podia preguntar qui va fer el Taproot? El Peter Wheeler. I al Peter Wheeler no se li va ocórrer que no eren quantum resistants i les d'altres sí? Sí, però com que van veure la quantitat de reutilitzacions que hi havia, van dir que al final era el mateix. És a dir, que el fet que hi hagi el hash o no hi hagi el hash és exactament el mateix perquè el problema que pot haver-hi amb un ordinador quàntic el tens tant si no les reutilitzes no, però si reutilitzes sí que les tens. Sí? Encara que no reutilitzis... Calma pel curs avançat. Molt bé, aleshores, tot arriba. Aleshores, si tenim un ordinador quàntic, des del minut 0, el que pot passar és que pugui robar el que hi hagin en els outputs de les Pay to Public Key i les Pay to Taproot, i també pot robar els outputs de les Pay to Public Key Hash i les Pay to Witness Public Key Hash que estiguin reutilitzades. D'acord? Però un ordinador quàntic, des del minut 0, no pot robar això d'aquí, les que no estan reutilitzades. Sí? Molt bé. Imagineu-vos que tu tens aquesta transacció a la blockchain i aquesta transacció d'aquí, com que és un pay to public key hash, doncs clarament té el hash aquí i ningú que tingui un ordinador quàntic l'ha pogut robar. Guai. Llavors dius, bueno, com que ningú m'ha robat, m'ho vaig a gastar. Què fas tu per gastar-lo? Doncs tu per gastar-ho el que fas és crees aquesta transacció. I què fas amb aquesta transacció? Doncs un cop la tens creada, què fas? El broadcast de la transacció. Quan fas el broadcast de la transacció, aquesta transacció està en un bloc? No. Qui la veu? Tothom. Per tant, el que passa aquí és que quan tens un ordinador quàntic, per molt que tinguis una Pay to Public Key Hash, quan la intentes gastar, estàs revelant la clau pública corresponent a la clau privada. Per tant, en aquell moment, l'atacant té una finestra de temps perquè també te'ls pot robar. Per tant, tot és un desastre, no? És a dir, les Pay to Public Key Hash, les Pay to Taproot i les Pay to Public Key directament, les Pay to Public Key Hash reutilitzades també, i les que no estan reutilitzades quan les vais a gastar també.
bueno, not bad, no? Llavors, hem entès el problema? Sí? Guai. Necessitem solució? Bueno, la primera cosa és que ens hauríem de preguntar com ho tenim, això, no? Llavors, aquí jo vaig demanar que algú em calculés coses, no? I ara no entrarem en detalls, però no es va poder calcular, no? La idea era intentar, aquestes dades són dades només de números d'outputs de l'OutXO. A mi el que m'hagués agradat donar és imports per valor. M'hagués agradat donar imports per valor i m'hagués agradat donar imports per valor de pay to witness public key hash i pay to public key hash reutilitzades. Això vol dir, bueno, està l'ordinador calculant. Si en cas algun dia les pengem quan les tinguem, d'acord? Però bueno, perquè veieu una mica el volum de coses que hi ha, de Taproot hi ha un 34% i després de les que són public key hash i witness public key hash n'hi ha un 30 i un 30%. Vull dir que al final, com que totes estan afectades, és una mica dramàtic. Molt bé. Clar, què passa, la veritat? Doncs avui he llegit en un dels papers que us he posat per aquí, que n'hi ha alguns que estan bastant bé, no són gaire llargs, tenen unes 17 o 18 pàgines ja en tenen, hi ha el terme de Cryptography Relevant Quantum Computers, perquè tu pots tindre un ordinador quàntic, però si no et serveix per trencar segons què, des del punt de vista criptogràfic és poc rellevant. Aleshores, quants qubits tenen els ordinadors aquests quàntics que s'estan fent? Depèn de si són digital o analog. Llavors, tenim el Mare Nostrum aquí, que té quants qubits? Un 5 i l'altre 10. Veus? 5 i 10, brutal, no? S'arribarà a 20, et diuen que s'arribarà a 20, és a dir... Arribant a 20, ja estem salidos. Aleshores, els d'IBM i els d'Atom aquests estan del rang de 1.100 i pico, d'acord? I els que són analogs van amb un rang una mica més a dalt, entre els 5.000 i els 6.000, d'acord? Clar, aquesta taula no me l'he inventat jo, l'he tret d'aquest article, i això és els números que s'han factoritzat amb ordinadors quàntics. Llavors, s'ha factoritzat el 15, és un achievement bo, s'ha factoritzat el 21 i el 35, jo crec que anem pel bon camí, el 261.307, jo crec que aquest si t'hi poses una mica de ganes també l'aconsegueixes, el 247 també l'aconsegueixes, aquest d'aquí últim potser amat et costa més, però bàsicament això són 40 bits, d'acord? Llavors, ja es veu que dels 40 bits als 2.048 bits d'un RSA que es fa servir ara va a una certa distància. Aleshores, coses que hi havia... O sigui, us he posat el paper perquè m'ha semblat que era un paper que realment explicava coses una mica sensates. Aleshores, el que deia és que cap simulació ni s'aproxima a 2048. Llavors, hi ha diferents estimacions. Un likely, és a dir, amb menys de 5% de confidence que abans del 2039 hi hagi res que s'hi apropi. Very unlikely, que això era el 2023, amb 5 anys puguin trencar una RSA d'aquests. I hi ha un altre paper que el que et diu és que necessites 20 milions de quantum bits per trencar una RSA de 2048 en 8 hores. Fixeu-vos que això de 8 hores aquí, des del nostre punt de vista, seria interessant. Per què? Perquè fixeu-vos que quan jo envio la transacció a la mempool, espero que abans de 8 hores es pugui confirmar, però bé, d'acord? Per tant, i això d'aquí no ho dic jo, això està escrit aquí, jo aquí me'n guardaré prou perquè si no després vindrà algun dia, no, tu vas dir, no. Tot això d'aquí el que diuen és que near future quantum computers will not pose a risk, és a dir, bueno, vale? Clar, què passa? Què passa? Que aquí nosaltres som més petits pel papa, però el que és clar és que no necessitem una solució ara, però sí que necessitem començar a pensar en solucions. Per què? Perquè abans no passi les 300.000 fases, les 800.000 discussions a Twitter i totes aquestes coses, doncs aquí no acabarà mai. Per tant, potser tocaria posar-se a mirar alguna cosa. Aleshores, la següent pregunta és, tenim una solució, sí.
hem convingut que tenim un problema o que el problema arriba, no el tenim ara mateix, però el tindrem, val? La pregunta és, bueno, tenim solució, no? La resposta és no, faig spoiler, no? No tenim solució, d'acord? Llavors, recapitulem, un quantum computer permet robar els bitcoins d'aquest tipus d'adreces des del minut 0, les reuses seran aquestes i les altres quan estiguin gastades, d'acord? Aleshores, les solucions que hi ha, implica que jo el que vull és que un atacant amb un ordinador quàntic no pugui robar els diners d'una adreça, i vull que el propietari d'aquella adreça els pugui gastar. Aquesta seria la solució que a mi m'agradaria tenir, és a dir, que l'ordinador quàntic no pugui robar els bitcoins i que jo pugui continuar bascant els bitcoins. Aleshores, per protegir d'això d'aquí, el que necessitem és signatures digitals resistents a un ordinador quàntic, i per això d'aquí necessitem moure les UTXOs que tenim ara a UTXOs quantum resistant, d'acord? O sigui, són dues coses diferents. Aleshores, aquí arribem a criptografia postquàntica, no? Què és la criptografia postquàntica? Doncs, malgrat, és que això del postquàntic i el quàntic i el no postquàntic i el postquàntic, això és una mica lío, no? Però criptografia postquàntica no és criptografia quàntica. O sigui, la criptografia postquàntica és criptografia feta amb ordinadors normals per protegir-te davant d'atacs quàntics, d'acord? Per tant, la gràcia que tenim és que, com que és criptografia feta amb ordinadors que tenim ara, doncs la podem fer, perquè són els ordinadors que tenim, d'acord? Aleshores, la idea d'això és intentar pensar nous problemes matemàtics que tinguin aquella simetria que us comentava. És a dir, que hi hagi una part que sigui molt fàcil de fer i una part més difícil de desfer. I que siguin diferents dels que tenim, perquè els que tenim estem veient que els ordinadors quàntics els poden trencar. Doncs vull inventar-me nous problemes matemàtics que tinguin aquesta simetria, siguin fàcils de fer i difícils de desfer, fins i tot per un ordinador quàntic. Això fa que treballar en aquest camp sigui una mica xungo, perquè cada vegada les coses es compliquen més i la matemàtica allà al darrere és bastant més complicada. Aleshores, quins són aquests tipus de problemes matemàtics? Doncs bàsicament hi ha uns quants, uns basats, no entraré absolutament en detall en res d'això, hi ha uns basats en lattice, uns altres basats en funcions hash, aquests basats en codis correctors d'errors, això basats en isògenes, que és una fumada més gran que tot l'altre. Bàsicament són homomorfismes entre corbes el·líptiques, que si les corbes el·líptiques no s'entenen, això s'entén menys, i això d'aquí es basa en sistemes d'equacions a les quals hi posen un soroll i llavors no pots resoldre's i de més. Total, són problemes hipermega complicats que tenen aquesta simetria que volem. I què tenim aquí? Doncs tenim alguns algorismes que ja van amb aquesta tecnologia matemàtica, alguns dels quals ja estan estandarditzats pel NIST. És a dir, el NIST, sabeu que és el National Institute of Standard Technology, que és l'ens americà que estandaritza aquestes coses, fa anys que va darrere d'un estàndard de post-quantum crypto, i aquests d'aquí són els primers que ha sortit. Aquests dos, el Sphinx Plus aquest d'aquí, i el Falcon està en fase de drafts. Se suposa que sortirà en breu, d'acord? Aleshores, semblaria que bé, perquè tot això d'aquí és postquantum, i per tant aniríem en la direcció, són algorismes que en principi sabem que un ordinador quàntic no es pot trencar. Fixeu-vos que aquí és tot hipotètic, no el següent, perquè primer, com que no tenim un ordinador quàntic, no sabem què fa un ordinador quàntic, per tant, i com que no estem acostumats a dissenyar algorismes sobre ordinadors quàntics, no sabem si hi ha un algorisme que ho pugui trencar. Per tant, anem tirant i ja veurem. Aleshores, per què no utilitzem algorismes postquàntics com aquests que estan estandarditzats? Bàsicament perquè aquests problemes matemàtics són molt nous i alguna vegada ja s'ha trobat que algun que estava a punt d'estandarditzar cau perquè s'ha trobat una manera de trencar-lo. Tots els algorismes, o sigui, els problemes matemàtics són nous i els algorismes criptogràfics també, i per tant és complicat, per tant no estan suficientment testats, o sigui, no és com el RSA que fa 1000 anys que tothom l'està intentant trencar i no s'aconsegueix. I això d'aquí és més o menys important en segons quins camps o menys important en segons quins altres. Per tant, si vosaltres us connecteu amb segons quins d'aixonses de TLS, podeu veure que alguns dels que hem vist aquí ja estan com a la pila per poder triar i poder fer. Però quin problema hi ha amb Bitcoin i en general amb tecnologia blockchain? El problema que hi ha és aquest d'aquí. És a dir, que els nous algorismes que hi ha, és a dir, tots aquests d'aquí, tenen un problemon. I el problemon és aquest.
És una taula que ha fet el Sergi, que està fent el TFG amb mi, i ha compilat aquesta taula, i clar, veieu que aquí que hi ha l'esquema, el tipus i aquí hi ha la mida de la clau, la mida de la signatura i la seguretat. He deixat només, excepte aquest d'aquí, que només hi havia aquest, he deixat més o menys els de la mateixa seguretat, llavors fixeu-vos que això és la seguretat, és a dir, les mides que tenim ara, i a partir d'aquí és el que tindríem. Fixeu-vos que els ordres de magnitud és una mica dramàtic. Fixeu-vos que la clau pública i la signatura les hem de posar a la blockchain. Per tant, estem dient que si de cop utilitzem Falcon, doncs multiplicarem per no sé quant la mida de cada una de les transaccions. Això és un drama amb 3 actes, no amb més actes. De tot això d'aquí, si us hi fixeu, l'únic que se salva és això d'aquí, que només multiplica per 3. Tenia en compte que els altres multipliquen per 1.000 o per no sé quant, d'acord? Però això és allò que us deia que era una fumada que no hi ha qui entengui, però bueno, aquests d'aquí, no? I van patar alguna isogènies, no? Sí, exacte, és un dels que van patar alguna cosa, no aquest, però llavors, clar, tothom està una mica... Per tant, si veieu, això d'aquí, tot això d'aquí és una mica dramàtic. És una mica dramàtic perquè és que no hi cap de cap manera, d'acord? Aleshores, això és... Tenim una solució? No, no la tenim. És a dir, no tenim una solució que puguem aplicar ja. Per què? Perquè això no hi cap. Aleshores, quina és la idea? Doncs la idea és, si no tenim una solució, què podem fer? Què podem intentar fer? Llavors, jo he apuntat aquí 3 coses, entre altres coses, perquè és el que estem fent. La primera cosa que podem fer és determinar quan lluny està un ordinador quàntic. És a dir, quan falta perquè un ordinador quàntic arribi. O posar algun, entre cometes, avisador, perquè quan hi hagi un ordinador quàntic de segons quina potència ens n'assabentarem. Això no és una idea nostra, entre cometes, és una idea que diria que el primer que va proposar-la va ser el Taig, i després us explicaré de què va. La segona cosa que podríem fer és moure totes les UTXO a quantum resistant UTXO. Aquí hem vist que si hem de fer servir el que teníem abans, tenim un problema de mida. I la segona és intentar... Clar, això no sabem quan arribarà. De fet, hi ha gent que diu que no arribarà, però bueno, no sabem quan arribarà. Llavors, una de les solucions interessants seria: podem protegir les coses d'una manera com per la porta del darrere? És a dir, fent coses que ara no ens afectin i que si arriba un ordinador quàntic ens la podem treure de la màniga perquè la podem fer servir? Doncs aquestes serien les 3 coses. Aleshores, la primera cosa que estem fent amb el Roger, un noi que està fent el TFG a l'Autònoma, és crear un honeypot per un quantum computer. I com ho fas, això? Doncs la idea és, tu poses una transacció de blockchain i la idea és que aquella transacció la puguis trencar o puguis aconseguir a l'UTXO trencant una signatura digital o un criptosistema d'una corba elíptica, però amb menys bits de seguretat. És a dir, si les corbes de Bitcoin té 256, doncs n'agafem una més petita. Això què vol dir? Vol dir que si aquí realment hi haguessin diners i algú té un ordinador quàntic, quan arribi a aquesta potència els pot arribar a recuperar. Això té la seva gràcia. Té algunes dificultats, perquè la idea és que tu posis diners en una adreça que es pugui calcular aquest tipus de coses, però el que vols assegurar-te és que quan algú hagi gastat això, sigui realment algú que tingui un ordinador quàntic, no algú que ha muntat aquesta adreça per això, aquesta seria la primera. Llavors, per això has de muntar un sistema de creació de l'adreça entre molta gent, per assegurar això. I el segon problema que pots tenir és que quan tu muntes una adreça perquè ningú tingui la clau privada i tal i qual, el que pot passar és un d'aquests que ajuden a muntar l'adreça et timi, i després no només ningú pugui recuperar l'adreça, ni que encara que tinguis un ordinador quàntic la puguis recuperar. Llavors aquí també has de... És a dir, per fer-ho bé hi ha més feineta del que hi ha. Però bueno, això és una de les coses interessants que estem fent i jo crec que acabarem fent alguna cosa d'aquestes. És a dir, acabarem posant una transacció a la blockchain que tingui això. La segona cosa que s'està proposant és moure ara les UTXOs a quantum resistant UTXOs. Hi ha un BIP proposat, és una mica així perquè bàsicament diuen fem SegWit versió 3, proposem un d'aquests que us he posat abans, i on ho posem? Doncs això no està clar. Això és una proposta i la idea, clar, és que ara realment
ocupa molt espai i, per tant, no està clar què pots. Aleshores, la primera cosa és que necessites triar ara ja l'algoritme quantum persistent que tinguis, i no se sap, o sigui, ara no tens l'ordinador quàntic i si comences a protegir coses amb algoritmes que no tens clar si seran segurs, doncs és un problema, no? I, clar, l'altra cosa és que tothom s'ha de moure, perquè si comences a fer locking d'outputs amb aquest tipus d'algoritmes, necessites que l'unlocking també es pugui fer. Llavors, a mi el que m'agrada més és una altra aproximació, que és posar com una mena de segona opció de protecció sobre els UTXOs. I aquí hi ha dues opcions. Una que anomenen Digest as Secret Keys i una altra que és Taproot Script Path. La primera, que la va proposar, ara no me'n recordo qui, però teniu aquí això, que després quan va sortir aquesta va dir que la tirava enrere, no sé per què, però la idea és la següent, és bastant interessant. La idea és, tu tens un algoritme de quantum persistent, i per tant, com a algoritme de quantum persistent, pots fer signatures digitals amb aquest algoritme. Com que pots fer signatures digitals amb aquest algoritme, tens una clau secreta i una clau pública. Per tant, tu pots generar la clau secreta d'una manera i després generes la clau pública. I aquí és on ve la gràcia, que és, un cop has generat aquestes claus, la idea és que, jo ara, la meva clau privada dels meus bitcoins actuals, no la genero aleatòriament, sinó que la genero com un hash d'aquesta clau pública. Amb això, el que aconsegueix, i a partir d'aquí, amb aquesta clau secreta, que no me l'he generat aleatòriament, sinó que l'he generat d'aquesta manera concreta, aquí el que faig és generar la clau pública i generar l'adreça. I aquí ja puc fer el que faig normal amb qualsevol clau. Què passa? Que quan un ordinador quàntic apareixi, jo el que puc dir és, per gastar els diners que estan en aquesta adreça d'aquí, jo el que necessito és no només que em donguis una signatura digital de l'adreça aquesta, perquè això no em serveix de res, perquè un ordinador quàntic la té, sinó que a més necessito que em donis una signatura digital de l'algoritme quàntic que tens al darrere. D'acord? És a dir, el que fas és protegir per si algun dia passa alguna cosa. Això mola molt, però té un problema. L'avantatge és que no has de canviar res. A més, si aquí en comptes de fer un hash d'aquesta clau pública, el que fas és un hash d'un Merkle root on hi hagi no sé quantes claus públiques, això pot ser que utilitzis per tots els algoritmes al darrere que vulguis. Per tant, això mola molt. El problema que hi ha, que petes el BIP 32. És a dir, la jerarquia de generació de claus ja no et funciona. I el BIP 32 s'utilitza per 1.000 coses, s'utilitza pels hardware wallets i tal. I per tant, aquest punt d'aquí, o sigui, malgrat que mola molt, aquest punt d'aquí fa que la solució sigui una mica així. I l'altra solució és generar una taproot leaf en la qual allà tens un script que té una signatura digital quantum persistent. Aleshores, aquest quantum leaf el que faries és, quan t'arriba un ordinador quàntic, deshabilites el keypath i dius, no, ara aquesta adreça ja no es pot gastar amb una signatura normal perquè sé que està trencada i aquesta adreça l'has de gastar amb aquesta branca. El problema és que d'això, o sigui, l'avantatge no has de canviar res, també pots posar múltiples algoritmes perquè... També pots posar múltiples algoritmes perquè a cada path del Merkle root pots posar-hi diferents signatures digitals si tens diversos algoritmes. El problema que té que, clar, el Bitcoin, el scripting language ha de poder suportar aquestes signatures digitals i, evidentment, això incrementa la complexitat del backup dels wallets, perquè a l'hora de fer el backup has de tindre en compte el backup dels diferents paths aquests. Sí? Conclusió. Bad news, no tenim cap solució que funcioni. Good news, no necessitem ara una solució que funcioni. Per tant, com que ningú sap quan algú traurà un ordinador d'aquests quàntics, el millor és keep calm and keep building. Bonus quad, clar, l'Operator ja comença a cansar una mica, potser que millor que traguem alguna altra cosa perquè a veure si passem pàgina.
El proper drama que tindrem amb el Quantum, no, és que, recordeu, no? Un attacker should not spend the money on others i aquest senyor l'ha de poder gastar. No? Llavors, quan fem alguna de les solucions aquestes, això passa, què passa amb les que no s'han mogut? És a dir, què passa amb les del Satoshi? No? Què passa amb tots els bitcoins del Satoshi que estan en una pay to public key? És a dir, que elles es poden robar des del primer dia. No? Què fem amb això? Permetem que robin? Vale? És a dir, no fem res, o el que diem és no, quan hi hagi un ordinador quàntic el que fem és que tu no podràs gastar res amb una assignatura que es pugui trencar amb un ordinador quàntic. Val? Llavors aquí hi ha la discussió de què s'ha de fer. No? La veritat és que si les congelem és fantàstic perquè tot el dust que tenim a l'UTXO ens el carreguem de cop i per tant tot això que tenim. Sí? Molt bé. Hasta aquí. Sí, me surgen dos cuestiones. Una, en el supuesto caso de que hubiera un ordenador cuántico capaz de resolverla, ¿qué energía necesitaría y de dónde la sacaría sin que... De fet, Y otra más, una vez hubiera vulnerado, no sé cómo, una key privada, ¿cómo haría uso del Bitcoin? Porque la red automáticamente entraría en desconfianza y todo el mundo diría cero valor. de fet, aquí, quan us he posat abans una cosa de tots els problemes que hi havia, d'acord, això d'aquí, podríem mirar el làtex perquè hi ha un punt comentat que era l'energia que es necessita per això. I realment, o sigui, en aquest article on posen totes aquestes coses, una part el que diu és que si hi hagués un ordinador quàntic, la quantitat d'energia que es necessitaria seria només suportable per un estat, o sigui, un actor atacant com de la mida d'un estat, perquè l'energia que tu necessitaries per fer això seria bastant descomunal. Sobre si tu robes alguna cosa amb un ordinador quàntic, què passaria amb el mercat? Jo això del mercat no sé com va, perquè els mercats, no sé, a mi, jo veig una cadena d'una moneda que em reescriuen 500 blocs i no perd el valor. Llavors, jo que els mercats tinguin alguna idea de què passa en la part tècnica i que d'això ens hagi que això afecti el preu, no acabo de tenir-ho clar. Però sí, clarament el tema està que quan arribi això, que ja veurem quan arriba, com que tenim temps i ja se'n comença a parlar, doncs jo crec que hi haurà solució abans d'hora. Avui en dia, sense tocar res, quin seria el tipus d'adreça més segur que podries fer servir? O sigui, se m'acut, per exemple, que podries posar una multisig, una 3 de 5, i llavors haurien de trencar 3 claus. Quan vas a o sigui, la finestra seria com el triple de... Sí. Sí, o sigui, aquí sí que hi ha un tema i és que les signatures Schnorr, no? Fa molt temps vaig posar un tuit que vaig dir la linealitat et fa perdre coses, no? Les signatures Schnorr el que et permet és sumar coses, no? I aleshores una 3 de 3 amb Schnorr, en el fons és com una signatura, perquè això acaba sent una altra cosa, no? Aleshores, amb FDSA, evidentment, com més signatures tu posis allà, doncs sí, si un ordinador quàntic ha de fer alguna cosa, si ho ha de fer més vegades, doncs hauria... Llavors, si ens poséssim paranoics, doncs necessitaríem pay to public key hash o pay to witness public key hash, no reutilitzar l'adreça i a més posar 20 claus allà, perquè així multipliques per 20 la feina que tenim. Bé, sí, si vols anar pagant fees, pa'lante. La cosa que he vist per solucionar el problema ja, que no cal solucionar el problema ja com dius, però que era interessant era, i que va fer una reflexió, ara que us ho dirà, és de que si hi ha un moment, diguéssim, de que senzillament les public keys no són utilitzables tal qual, el que es pot agafar és el SID que s'ha fet servir, el BIP32, i demostrar tu que tens el SID que ha generat això.
fer una prova de zero knowledge, purament és el sit d'això. I la proposta és poc Bitcoin, perquè és com complicar les coses, però com el circuit ja s'ha complicat per nosaltres. La idea era de tu generar una prova que tens això i després fer una espècie de base de dades, una espècie de roll-up, i ara que sembla que dintre de Bitcoin podràs fer proves de coneixement no. De zero knowledge amb estats i coses així. La idea és incorporar les proves de zero knowledge dintre de Bitcoin on tu abans ja has fet la prova d'això. De fet, això és això, O sigui, és això? no és això, però la idea és exactament la mateixa. O sigui, la idea és, jo tinc una clau pública que ja ha quedat compromesa i jo el que vull és algo que, com un commitment que ja tenia abans, que no es pot trencar amb un quantum computer i per tant una funció hash no es pot trencar amb un quantum computer, i aquesta proposta una mica la idea és la mateixa. Llavors, en comptes de tindre això, la proposta de dir, doncs no, el commitment, el hash aquest que faig no és el hash, sinó que és el hash del sit i de totes les adreces que hi ha allà. Sí, també pot anar per aquí. Després et provo amb una zero knowledge que jo ho tenia. Good luck en provar amb una zero knowledge que tinc un arbre de no sé què, no sé quant. Ja, però la idea una mica és que la blockchain havia d'incorporar aquest mecanisme per no fer coses, per una prova d'estat, és una monstruositat i no ho quedaria tot, però bueno, era per ara, doncs m'ha Dos temes. Volia afegir una coseta a la teva diapositiva quasi final, si pots anar-hi. Bad news aquí, a la bad news in good news i no sé què, que deies we don't have a suitable solution, nosaltres i ningú més. La gent dels codis nuclears, les militars tampoc, així que estem tots una mica perduts, no és només Bitcoin. Després, la meva pregunta seria... Bueno, ells amb l'espai no tenen tant... O sigui, ells si ara treuen una assignatura digital que ocupa 1 mega, doncs bueno, la fem servir, no? Si nosaltres ens ocupa 1 mega tenim una mica de problema. I després l'altre seria, abans parlaves de quants bits de seguretat tenia cada diferents coses, però la meva pregunta ara és molt senzilla, molt de principiant. Quants bits de seguretat té una clau privada típica de Bitcoin? 128. 128, vale. Això no té res a veure amb els quantum bits, Després, o sigui, una seguretat de 128 bits no vol dir que necessitis 128 quantum bits per trencar-la. No té res a veure. Els ordres de magnituds, és a dir, no té res a veure. Això és perquè la gent no es li... Sí, exacte, seria això. Però vull dir que l'algoritme Schnorr per trencar això no només necessita 128 qubits, perquè el que has de fer és implementar tot l'algoritme de Schnorr amb un ordinador quàntic. Per tant, és com dir que tu per fer algun càlcul de 128 bits amb un ordinador normal necessites 128 bits d'informació. No, necessites emmagatzemar el programa. Per tant, si necessites emmagatzemar el programa necessites no sé quants bits per emmagatzemar allò. Doncs amb un ordinador quàntic passa el mateix. És a dir, els qubits que tu necessites per executar l'algoritme de Schnorr són els que necessites per fer l'algoritme i tot l'altre. Per tant, perquè a vegades, normalment quan surten les notícies aquestes és ha sortit un ordinador, no? El que sortia abans dels 6.000 o dels 1.100 alguna qubits, no? Surten les notícies, ha sortit els 1.000 no sé qubits, no? I les claus segures són de 2.000 i pico, no? I a tothom, ostres, només estem a la meitat, no? No té res a veure, són ordres de magnitud. Ja heu vist que allà hi havia els 20 milions de qubits equivalents per trencar, no? Per tant, no té res a veure. En la solució de Reservoir Capture, Clar, no, fork. Sí. No, això sí, aquí estem parlant de no. A veure, jo crec que ens deixarem de manies quan arribi un ordinador quàntic, vull dir, quan és un ordinador quàntic es dirà, desabilitem això i tothom, sí, ja, vull dir que no, serà la manera... De fet, jo crec que ens hauríem de preparar una mica, perquè com que vindrà un hard fork podríem anar fent totes les coses que realment s'han de canviar per tirar a l'escombraria el technical debt aquest, i posar les coses ben posades, doncs quan arribi l'ordinador quàntic el podríem fer i enganxar-les totes.
deixar de posar això, no? El Merkle root de la SegWit en l'OpReturn de... Bé, és igual. Bueno, de hecho era para seguir con su pregunta, porque no sé si se va a abrir el debate de si un día deshabilitamos el Pay Public Key o no. I ja s'ha obert el debat? No, i jo crec que no s'obrirà el debat perquè al final el que passarà... Sí, obrir el debat ara és molt estèril, perquè, com si el debat de l'OpReturn fos molt... Però al final el que passarà és que la solució... O sigui, si això tira per posar en una tableaf una quantum persistent signature allà, i això és una pràctica que tothom fa, el que passarà és que deshabilitar allò és una que beneficiarà a tothom que fa servir això. Per tant, ningú dirà, no ho feu. Bueno, sí, els que tenen un ordinador quàntic, però tampoc no crec que siguin gaires. Aquest és el tema, no? És a dir, que a vegades quan et sento dius, quan arribi l'ordinador quàntic, tu ja saps que tenim ordinador quàntic. El tema és quan demanareu accés o estareu... Ja, però home, sí, a veure, que demanar accés per factoritzar el 35, no sé, jo tampoc no em sento massa cridat, no? Que vale, que sí, que... Ara tenim... No sé quants d'aquí voldrien un meetup sobre programació d'algoritmes sobre ordinadors quàntics. Seria una fumada de 3 passes de net. Jo estaria sentat aquí, no sé qui la faria, perquè jo... T'ho dic per al tema de que, bueno, està treballant mica en mica. És que la setmana passada, quan vaig parlar amb un tècnic d'IBM, que em deia, veig que tu m'has preguntat, no? Però quantos qubits tenéis, no? I que vam tenir 1.200. Dic, vale, sí. Vau començar a Nova York, ja estava mirant, no? I aquí a Europa ja tenen un, de fet mirava la notícia d'IBM, en octubre del 2024, aquí a Henningen, a Alemanya, IBM ja té el seu quàntic, és a dir, ja a Europa, no? Evidentment, no és com el nostre, però igual, per als que esteu per allà i no te'ls vull treure. No. Però que si voleu continuar el tema de recerca, IBM, jo com... PSC, contracten. Com IBM, ja t'ho dic, no? És a dir, i amb totes les patents que a nivell open source han obert, que sapigueu que a Alemanya tenen ja un quantum potent, no? Jo no pago, jo l'únic que li dic és demaneu accés. Calla, que això semblarà que nosaltres paguem molt. I també el que ja vaig llançar una miqueta és aneu al BSC a veure, és a dir, és real. És analògic. És analògic, correcte. El de Kilimanjaro és analògic, és a dir, el que tenim allà és analògic, però és el primer que es pot... És a dir, clar, quan dius, quan tinguem, no, ja ho tenim, els que estem treballant per estabilitzar-lo. No, però per això... Els investigadors, no? Però per això a mi m'ha agradat molt, perquè de fet és que teòricament no hauríem de parlar d'ordinadors quàntics. Hauríem de parlar de Cryptographic Relevant Quantum Computers. Perquè si no és això, a nosaltres, estupendo. Però no, tampoc no... O sigui, tenim molta feina com per ara posar-nos a mirar què. O sigui, quan això realment estigui a prop o no sé què, doncs dius, vale, ja m'ho posaré a mirar, no? Però com si no tinguéssim feina a arreglar coses que no funcionen ara com per posar-se a fer això, no? No sé, és a dir, que en teoria també el Mare Nostrum és com la interfície per accedir al quàntum. Sí. És a dir, diguéssim que el core serà el quàntum, però tu podries fer el Mare Nostrum, que ja saps que aquí hi ha molta potència i molta xitxa, per començar a fer... Ja vindrem. Pots mirar una mica, no? Clar, per començar, jo soc el primer que ja et dic, encara no he fet login, pero tengo muchas ganas. Digues. El tema de poder decir que los Hero Public Key Hash están más protegidos es por asumir que el Grover's algorithm no va a, rechazarlo, porque es el Grover's que te deja hacer el hash. Sí, però el Grove no és ben bé que puguis invertir, bueno, és més delicat. I el que guanyes amb augmentat una mica la mida de la funció hash ja has acabat, vull dir que no... Jo no veig... O sigui, el problema on ganso és l'Azure o equivalents. I perdona, el Sycamore de Google no l'has explicat
No, bueno, aquests són els que estaven a l'article aquest que tenia per aquí. Feu-vos una ullada, ja us passaré la presentació, si la pengen i tal. Els articles aquests que hi ha aquí, la veritat és que estan superbé, estan molt ben explicats. Si us voleu mirar. Passaràs la presentació pel grup de Telegram o als administradors i després... Passaré per algú que tingui accés al grup de Telegram i que... El pod aquí, Sí. algú pitja. Doncs ja la passaré. ¿Listo? Muy bien.